Fa 2.600 anys, el Verger no existia, però ja havien diversos poblats en el que alguns segles més tard seria el seu terme municipal. L'època de les grans bèsties ja feia temps que havia acabat, però ara la màxima preocupació dels pobladors de la muntanya Segària era la fam i les garretes veïnals. Però la cosa venia de lluny. Feia 350.000 anys ja havien poblacions d'hominids per la nostra zona. Al costat nostre, Benirama i la cova foradada d'Oliva ja van ser poblades per neandertals, per no parlar de la cova de les calaveres de Benidoleig i grega la cova del corb d'Ondara, a la Segària. Més recentment, entre l'any 9.000 i 5.000 abans de la nostra era, l'anomenat Abric de Segària, al mateix costat de la cova fosca, també va ser habitat per caçadors-recol·lectors, avantpassats nostres que encara no havien descobert el metal. A partir de l'any 5.000, quan comença el Neolític, continuava a la cova del corb d'Ondara la presència humana i a la cova fosca del Verger també. Després de l'any 3.000 les coves perden importància com a residència i es generalitzen els poblats a l'aire lliure. Al Verger, a la zona de la muntanyeta, trobem un d'aquests assentaments que va ser destruït en part per les obres de l'autopista. L'edat del bronze, entre l'any 2000 i el 700, tornen els nostres avantpassats a construir en altura, segurament condicionats per una etapa d'alta violència. Al Verger, sobre la Penya Roja, tenim un poblat d'aquesta època, també conegut com a les Penyes Raipes, a 251 metres sobre el nivell de la mar. A partir de l'any 700, amb la penetració de la cultura ibera, amb la introducció d'un sistema monetari i la generalització de les ferramentes i armes de metal, els poblats s'amurallen. Al Verger trobem encara habitat el poblat de les Penyes Raipes, dalt de la Penya Roja i, al seu entorn, el passet de Segària, entre Beniarbeig i Benimeli, d'una gran importància militar. A Denia l'alt de Benimaquia, però també cobra molta importància un altre poblat al peu de la Penya Roja, a 75 metres d'altitud. Jaume vivia en el poblat de les Penyes Ràpies, però tenia una amigueta al poble nou de la Penya Roja, que estava més a baix, i tot era pujar i baixar sense que sa mare s'enterara. Era un martiri viure tan a dalt. Quasi tots els dies baixava fins a la marjal, en companyia del seu gos, per a pescar alguna anguila o qualsevol altre animal que es posara a tir. Altres dies acompanyava a son pare fins al colló del bou, on caçava conills i, si hi havia sort, algun cérvol. El seu pare tenia molt bona punteria. On posava l'ull, anava la pedra. Ja tenien moneda en circulació, però Jaume preferia el tuacà i de tant en tant s'acostava, amb sa mare, a la punta de Benimaquia del Montgó i canviava les pells de conill que caçava per capellans o sardines seques. Això ho feia quan les circumstàncies eren pacífiques, quan les coses pintaven malament, l'antagonisme amb els altres poblats ibèrics de la zona del Montgó i d'Oliva, el resolien a pedrades. Un susto gran es van emportar feia 3 setmanes quan van veure aparèixer un vaixell en l'Almadrava sense saber què intencions tenien. Van estar 2 dies sense baixar de la Segària i, al final, quan es van adonar que no eren perillosos, es van acostar a poc. Van resultar ser mercaders fenicis que volien canviar mercaderies que portaven. El pare de Jaume va aprofitar per canviar 4 sacs de garrofes i 2 canters de mistela per unes teles de seda i 3 collars de cristals de colors. La vida religiosa era intensa. Faltava poc per al solstici d'estiu i, des de tota la comarca, s'estaven preparant peregrinacions a la cova fosca, el santuari preferit pels poblats de la zona.
En la celebració de l'any passat, la seua mare s'havia enfadat molt i li havia pagat 2 bataculs. Quan Jaume i la seua amigueta van estar donant febre i rient-se, mentre tots resaven i feien ofrenes. Amb l'arribada de l'equinoci de la tardor, Jaume i els seus pares peregrinaven a la cova de les Calaveres de Benidoleig, on feien ofrenes per a la fertilitat, no sols de les persones, sinó també de la terra. A la família de Jaume eren molt creients, només havien passat 3 mesos des de la mort del seu avi i encara tenia en ment el ritual funerari i la posterior incineració del cadàver. L'urna amb les seues cendres l'havien soterrat prop de la cova santa. Per a fugir de l'endogàmia, els joves buscaven parella en els altres poblats. El seu germà major visitava sempre que podia el poblat ibèric de Benimeli, on festejava amb una xavala molt bonica. El poblat de Benimeli, situat en el passet de Segària, era una fortificació de gran importància militar. Jaume i els seus amics jugaven a jocs de pilota amb freqüència. Quan baixaven a l'Almadrava jugaven durant hores amb les pilotes de Posidònia. Altres voltes fabricaven amb pells un baló i es passaven el dia pegant-li patades. Amb freqüència també escalaven fins a les coves més altes, pel plaer d'arribar al primer. La cova del Colom era la preferida per fer estes escalades. Altres vegades ocupaven el seu temps caçant. La caça era la seua escola i també la seua diversió. I així, entre jocs i caceres, amb alguna etapa de lleugera violència, va anar transcorrent la vida de Jaume i els seus veïns, sense imaginar que amb l'arribada del segle II abans de Crist, a molts quilòmetres del Verger, un poderós poble de guerrers tenia importants plans per als nostres avantpassats. Uns plans que provocarien profuns i irreversibles canvis en la cultura, els costums i el llenguatge de totes les generacions posteriors i que acabarien amb la cultura ibera, colonitzant la terra de Jaume. Era el poble romà. Era el poble romà. Parlem ara de la situació de les coves que estan més a prop del Verger. La cova fosca està situada a la cara més assolellada de la serra Segària, al seu extrem més a l'est. És fàcil de trobar. Continuant el camí del cementeri, comencem l'ascensió de la nostra muntanya fins a trobar-nos el PRCB 415, anomenat Sender Circular de Segària, que està ben senyalitzat. Continuarem a l'esquerra, seguint les indicacions de Morro de les Coves, que ens portarà fins a l'entrada. La Cova Santa està situada més amunt que la Fosca i per entrar s'ha d'abandonar el mateix sender abans del Morro, pujant per les penyes fins a la seva part de dalt. L'entrada també està encarada cap al sud-est. En realitat, són la mateixa cova que té 2 boques i estan comunicades a l'interior. S'ha d'estar preparat i portar equips adequats per endinsar-se en una ruta espeleològica espectacular que requereix cordes de 40 metres. Per fer ràpels i, a canvi, mostra estalactites i estalagmites i sales molt vistoses. La cova del Colom està a l'ombria de Segària. No està senyalitzada. Hem de seguir el sender PR-415, direcció Font de Català, fins dalt de tot de la cara est i desviar-nos a l'esquerra abans de l'encreuament senyalitzat que porta a la Penya Roja o continuar a la Font de Català. S'ha d'anar muntanya a través en direcció a l'elevació més propera cap a l'oest. El tram és molt complicat i fins perillós en alguns llocs. Al arribar, una figuera situada a l'entrada amagada marca la situació d'una cova en forma de L, que també té 2 boques. La cova és fàcil de transitar per ser alta, arenosa i prou allumenada. L'altra obertura dona al nord, en forma de balcó amb vistes meravelloses cap a la Marjal i la Mediterrània fins Cullera.